patit baixades espectaculars. Les obres de construcció del nou pont de Lorenzana ja s'han iniciat. El pont per a vianants enllaçarà el carrer del Carme i precisament aquest, Lorenzana. Aquestes obres les executa l'empresa Peninsular de Asfaltos y Construcciones, Societat Anònima. Les obres de construcció del nou pont per a vianants estan pressupostades en uns 71.200.000 pessetes i seran finançades pel Ministeri d'Obres Públiques, Transports i Medi Ambient en col·laboració amb la Junta d'Aigües. En un principi, el termini de les obres serà de 5 mesos. Per tant, podrien estar acabades a finals del mes de maig vinent. L'Ajuntament de Girona fa 10 anys que projecta fer aquest pont, però fins ara no s'ha decidit a executar-lo per falta de finançament. En els primers treballs de construcció d'aquest pont s'hi instal·len unes pantalles on s'aguantarà la passera. Al pont només podran circular-hi vianants. El pas dels vehicles és impossible perquè no hi ha prou desnivell entre els carrers del Carme i Lorenzana. Aquesta passera per a vianants i la que es construirà al passeig de la Copa són els dos ponts previstos en el projecte d'accessos a la ciutat pel sector de la Devesa. El pont de Lorenzana, que travessarà l'Onyar, serà l'enllaç més còmode per als vianants per accedir d'un costat de riu a l'altre. Aquest matí, a l'edifici